Bon dia, xenteta. Me'n vaig a Barcelona per no sé quina vegada ja este any. Vaig a preparar-me la motxilla, passa l'aspiradora, un poc més. Bueno, tot això me'n vaig perquè tinc les segones proves de dansa perquè vaig passar les primeres. Ole. M'he oblidat per complet gravar que hem dinat, però bueno, hem dinat fideu. Estic esperant que com sobre ben retard i m'estan mirant els mosquits, tio. Acabé d'arribar a Barcelona en els meus auriculars del meu igual. Estic supercontenta. Són una passada, una passada. Xenteta, he sopat en un sushi de categoria. M'han donat una galleta de la suerte i m'ha regalat uns palillos per fer un sudoku, o sigui, brutal. Ara m'he vingut a una plaça a esperar perquè on me queda a dormir la xica no està fins les 9, que són les 9 menys 3, però m'estic congelant, o sigui, literalment tinc la pell de gallina. I pues nada, o sigui, estic així esperant i enviat un WhatsApp i que m'avise quan arribi. Em disposé a treure la sudadera perquè m'ha molt fred. Pues segurament que em mire i pensarà, però esta pava no tiene casa. Bon dia, xenteta. Estic ara ja acabat les proves. I poco más, és que merita, no té res a dir. No estic nerviosa, o sigui, me veig molt calmada. És algo que no sé si me mola o no, però bueno, vamos a ir. He vingut a dinar, vaig a fer les meves necessitats, me n'aniré a prendre el sol al lloc de l'altre dia i en una hora tinc les proves, en plan el solo, així que de locos. Gente faca, he acabat les proves, o sigui, literalment tenia el dúo, o sigui, el solo a les 4:20, a les 4 he arribat y de repente me diuen, ¿tú eres MMC? Y digo, sí, y me fan, te toca. Y yo, no, me quedé 20 minutos, vaig a assajar, a estirar. Me fan, no, te toca que hemos adelantado. Y yo en plan, de locos perquè no tinc un nervis, així no. Lo únic que no sé si així bé, si no... I lo que volia repassar no ho he repassat, així que... En fin. Ens anem a córrer per Barna. He vingut a córrer i he acabat en el Camp Nou. No sé si alguna vegada he comentat que jo tinc una afició molt gran que és anar a cementeris i en veritat he passat per el Camp Nou perquè anava al cementeri. Així que res, vaig acabar d'arribar, que està a 3 minuts i ja tornaré cap allà perquè literalment tinc com 40 minuts i són ja quasi de 8. No puc pujar les escaleres. Tinc les cames. Ha hagut un moment que he corregut a 18 per hora. O sigui, que locura. No sé com ho he fet. O sigui, literalment en el meu cap ha sigut com a tope, Marta, a tope. Però a tope. No puc. La quantitat de coletes que porto per a un topo per a que no se desfaig. En fi, a llevar-me les dents. No tinc pijama, sinó que m'he ficat esta, que no fa mal a veure perquè és del tren solo. I faré un poc de test. Mira una pel·li. Bon dia, xenteta. Tinc dues opcions. Una és aquesta i l'altra és aquesta. Crec que m'haig de quedar en l'anterior i esta la portaré al tren. Avui he quedat a anar a apropar-me a l'agència perquè, com sabeu, l'agència de Barcelona va de bo, però ara mateix no poden, així que vaig a apropar-me a on he quedat, que he quedat encara en hora i mitja, i editaré, aprofitaré per fer coses i poco más. Bon dia, xenteta.
Ahir vaig estar tot el dia per ahí i sols vos vaig gravar vistes, no us vaig parlar. Però bueno, vaig anar a un lloc a dinar, està molt bo. A turist. En plan, era una turista més per Barcelona. I nada más, avui m'he despertat i he baixat perquè vull algo de desayunar de fora. No m'havies desayunar actimel ni nada, així que vamos a darle. Hi ha una cosa que m'agrada moltíssim, que és guiar-me mitjançant la meva memòria, en plan, no el Google Maps, perquè vol dir que ja m'ha de pres una zona. Què passa? Que aquest any és la 6ª vegada, crec, que vinc ja a Barcelona i quan vaig per els llocs me sé guiar, o sigui, tipo, estic per algun lloc i dic, vale, això és tal, si seguís recte arriba a la Rambla, si seguís per així vaig a Diagonal. He de dir-vos que porto uns mesos que estic anant al fisio perquè tinc els dos peus un poc fotuts. Ahir no m'ho vaig notar, però avui m'ho estic notant moltíssim i no sé com aniran les proves perquè me fa bastant de mal. Bueno, gente, acabo d'acabar l'última prova física que tenia i me'n vaig a la plaça Catalunya, que hi ha una cosa de Fórmula 1 i soc mega fan de Fórmula 1. So, here we go. Sabeu qui ha anat a lo de Fórmula 1? Jo no. O sigui, està petadíssimo, no pense fer la cua. Però és que la cua dona la volta, en plan, no la pense fer perquè no tinc el temps i damunt d'infam, o sigui, en classe ja m'estava marejant. Així que vamos a veure on anem. No vos he parlat gens. He anat a dinar, anyo superguai, he fet una col·laboració que la veureu per Instagram, bueno, ja l'haureu vist. I ara me'n vaig a editar un poquet mentre espera que me toque fer la entrevista. Gent, estic tenint un drama. M'he comprat unes sabates per 5 pavos. M'acabé de menjar un plátano, però no vos ho he gravat perquè no vos vaig a donar el gustazo de com me menjo un plátano, tio. Això ja és massa confiança, Bon dia, hòstia, que... Me'n vaig a córrer, m'he fet una ruta de 5 quilòmetres. Primer passé per la Modelo, que és una presó que si no haveu vist la pel·li de Celda 211, us la recomano, tot i que m'agradava més abans. Són 4 parades. La Modelo, la presó, els jardins de Joaquim, Turo Park, que sabeu que és xicote però xulo, el jardí de la fundació de qui era, ya no me acuerdo, de no sé quién, y volvemos para casa. Jardins de Joaquim Ruyra, segunda parada. Nos vamos a la tercera. Ens despedim de Barna i nos vamos ja. Ja veurem els resultats, però bueno, en nada estem en Madrid. Vlog de Madrid se viene. Sense filat de ploure, vaig a traure mi sudadera. Me queden 10 minuts per arribar.